Com estem? Hola, Alfons! Hola. Hi, darling. Us presentem Hi, darling. l'obra que se'ns premora de pasta per primera vegada a Sant Fos. Per única vegada a Sant Fos. Única vegada. Esperem. Espectacle exclusiu a Sant Fos. Ai, no es I tornarà a última repetir. vegada, última Això funció. és el making of. I ara has de ficar una pantalla i... Últimes entrades, últimes I els entrades. personatges que surten, ja. Però és que no ho pots entendre. Ens estem arruïnant, mare. Mare, m'has dit mare. Sí que devem estar malament. Mare, en aquesta casa es gasta molt. Com ens pertoca? El teu pare, que Déu l'hagi perdonat, ens va deixar un bon peix. Un feix que resulta que en un any s'ha primat molt. Potser que fluixis. Segons en Joan, amb aquest ritme de vida, d'aquí 5 anys no en tindrem ni per comprar crispetes. Quina ximpleria. Que no te n'adones que només en surten i que no n'entren. A la nostra família no hi ha qui faci brot. Per què? El nostre negoci ja no ens ho permet. Vindrà Nintera. Jugaré més fort a la loto, a la primi, al rasca-rasca. Alguna cosa encertaré. Una possibilitat entre 2.000. I si no l'encertes? Doncs hi tornaré tantes vegades com calgui, fins que l'encerti. Corrent. El problema és que els nostres comptes corrents corren massa. Més que córrer, volen. Ho ha dit en Janet, saps? En Joanet? Doncs potser és per ell que anem malament de diners. Amb en Joan no t'hi fiquis. És molt més persona que tots nosaltres. És íntegre, assenyat i prudent. Senyores i senyors del jurat, escoltin a l'advocada defensora. En Joan és innocent. Tu que li tens malícia. Ai, la Gisela té raó. El noi sap fer la feina tan bé com sap. És intocable. La nineta dels vostres ulls. Reconec que em cau molt bé. Llàstima que no tingui fortuna. Encara sóc un bon esquer. I en Lluís ho comprendrà. Ai, que sí, Lluís. Sabia que ho entendries. Caram, la mamà, per tal de no estalviar s'arrisca tot. És admirable. Sap estar a l'altura de les circumstàncies. És la guerra i no vol estar a rereguarda. Pobrissons els milionaris que se'ls hi posin a tret. Ja va! Ja corro, ja! Quina llesca! Sempre truquen quan més enfeinades tinc. En una setmana les vostres factures s'han multiplicat d'una manera alarmant. Qui no vas posar al corrent de la situació de ta mare? El mateix dia que em vares donar toc d'avís. Qui no ho ha entès, ara me'l gasta més que mai. És per dissimular, saps? O sigui que, en lloc d'estalviar, me'l gasta. Esteu caient en picat, Gisela. Ja ho sé, però la mare espera trobar un paracaigudes. Haurà de ser un bon paracaigudes. Mentrestant, jo ja he deixat estrelles de jocs de l'ordinador i estic fent pràctiques amb els comercials. No t'hi veig pas de secretària. Quines coses a dir! Tu vius en un hotel? I l'hotel és gran, és immens. Sí, però hi falta que l'he ballat. És pràctic. Tens tots els serveis a la teva disposició i a l'abast de la teva mà. I a més, no t'has d'encarregar d'administrar-los. És la millor solució per un home com jo, que ha d'estar contínuament viatjant pel món. Prendràs una copeta? Per això puc ara. Acceptant la teva amabilíssima invitació. No obstant això, no em podré quedar gaire estona. Tinc 2 cites molt importants aquesta tarda. De negoci. Tothom et considera un gran geni de les finances. A més, tens un gran atractiu. Que sí? M'has trucat, Lluís. Ai, però si ets la Mar, abans no estaves. Acabem d'arribar. Porta'ns alguna cosa per beure. Tu ja sé que t'agrada, però senyor, què voldrà?
Doncs no ho sé, potser... Al bar hi ha de tot, vermut, conyac, whisky, rom, contropi, per mi, vi dos, vi sec i de missa. Aniré a veure una cervesa. Ui, cervesa no tenim, haurà de ser ginebra, Beefeater, Bombay Sapphire... M'és igual, tant me fa. Doncs un gin xoriguer, que estava d'oferta. Caram, quina minyona més espavilada que teniu. L'ha de pela llarga. El minaire anava sense cas, vull dir que no semblava un cavador, més aviat dels qui manen cavar. Un amo, un empresari, un gai vell burgès. Vell? Dona. Encara no ha arribat a la tercera edat, però ja fa temps que l'han desgetat. Deu tenir el seu encant, perquè la mare estava molt engrescada. M'imagino un tel encant. Gisela, què passa? No res, un llibre de mar. Afirmatiu. Una altra? Aquesta noia no para. A veure si n'apreneu vosaltres. Encara no l'he dit que l'estima? Justa, com goses? Se m'ha escapat. Doncs ets ben inoportuna. M'ha sortit al cor. Jo no hi puc fer més. Doncs abans de parlar podries haver-te mossegat la llengua. Si me la mossego em cou. Vols ajudar? I mira com t'ho paguen. Bé, Joan. Gisela, això? Quina situació. Com si ens acabéssim de conèixer. Quin ridícul. Coses de la justa. I com les endevina. I és que jo t'estimo com mai no he cregut que podia arribar a estimar. Per fi, Joan, per fi. Creia que tu això ho graves per fets. Sí, però m'agrada sentir-ho dels teus llavis. T'estimo, Gisela. Jo també t'estimo. Gràcies, Justa. Això és una casa de bojos, que si ara n'entren, que si ara en surten, que si apareixen, desapareixen, venen, se'n van, tornen. Quin dia, Canut, quin dia! Ni un segon, jo també estic molt cansat, saps? Jo també he fet el sant dia i m'he d'aguantar. Què remugues, Justa? Coses meves, senyora, que molt bé. Ara que ho dies, una copeta de ginebra i tu, Canut? Unes arrossetes... No, res d'alcohol, res. Aigua. Aigua amb bombolles, sí, bombolles, sí. Aigua de bitxí, Justa. Ja ho havia cantat. T'he de dir, Canut, feia temps que no m'ho passava tan bé. I això és degut a la teva energia, a la teva alegria. Sóc alegre. Jo. Ets divertit. Vols dir que faig riure, oi? Bé, una mica, però això és degut al teu sentit de l'humor. No dissimulis. Faig riure perquè sóc papissot. I què hi fa, això? Doncs que sóc papissot. Una mica, però pronuncies molt bé. Però perquè tu em mires amb bons ulls, Però ho sóc. De petit varen portar-me al logopeda per corregir l'efecte. Saps? Però només van ser 2 dies. Saps? I és que jo feia una rebequeria cada visita. Saps? I és que els meus pares s'havien separat. Saps? Va ser com una mena d'autodefensa. Saps? Això m'ho va dir el psiquiatre. Saps? Vas al psiquiatre? Voldria curar-me. Saps? Però es veu que si aquesta normalitat no es cura de menut, és papissot tota la vida. Ai, però no ho diguis, això. Si només et nota quan parles. Això és veritat, però no puc estar sempre callat. El que m'han demanat, senyora. Mira, el papà es guanya i jo es gasto. I com més em guanya, més em gasto. Si ets un dia. Han trucat i jo vaig obrir. Què és el que he de fer? Encara no havia acabat de sonar el timbre i ja estava entrant a correcuita, sí que era això. Ens estava espiant. Em sentirà la xafardera. Hola, mami. Hola, Emma. Com estàs? Quant de temps? Mami, ens hem vist aquest matí. Tenim que no et recordes? Ai, sí, quin cap. Ai, mami, què fas a casa? No hi ha bingo avui? Avui no. Havia anat al club i m'hem sopagat amb El ell. rei Doros. Cada dia és més descarada. Per què ha dit el rei Doros? És un acudit? Et conec? Ens coneixem? Em sembla que no. En Canut Rius, l'Emma, la meva filla gran. Hola. En Canut Rius.
En Canut Rius? Tu ets el fill del Pompeu Rius, el financer? Encartat! Qui m'ho havia de dir? Soc una admiradora i una seguidora de totes les teves activitats. Faig molt poca cosa, jo. Gairebé res. Surt a la televisió. Sí. I a totes les revistes del coll. També. Ets tan popular. És que sóc fill del meu papà, saps? El rei d'Horus. I parles igual que a la tele. No saps pares que em fa el teu accent català? Sóc com sóc jo. Caram, mami, quines amistats que tens. Sí, ens hem conegut, hem fet unes quantes partides i hem fet connexió. Sí, una forta connexió. No ens hem separat ni un moment. La Tina m'ha seguit com si fos la meva ombra. L'has portat a casa perquè el coneguem. Al·lucinant! No, no és ben bé això. És que havíem de conèixer-nos millor amb nosaltres dos, no? Sí. Ui, quin parell de morris. I tu què hi fas a casa? He vingut per parlar amb l'Elzela. Li he de comentar un assumpte seu. Poden esperar. Tenir-te tan a prop, poder-te tocar. Frena, nena, frena, que és de carn i ossos. No, toca, que és gratis, És molt més simpàtic el Per natural. favor, què em fas? Emma, et recordo que ets una dona casada. En tràmits de separació. D'aquí 15 dies jo seré una ex. Doncs fins que no hagin passat aquests 15 dies no pots sortir a sopar amb un home. Els paparazzi sempre estan a la white. Això és veritat, A mi em vigilen molt. Sí. Així que el que has de fer és no interferir-te en els assumptes dels altres i vés-te'n a casa i a dormir sense sopar. I jo tampoc no soparé. Tu soparàs amb mi? Tal com havíem planejat en la interrupció d'aquesta xalabrada. A casa meva sempre hi ha un plat a taula i un llit amb llenç al nen. Mami? Filla, Justa, quina portes? Les begudes? Marc, tu també ets a casa. Sí. Ai, hola, Emma. Que exhibeixes la teva nova parella? Encara no l'he portat jo. Però que consti que no sóc parella de cap de les dues, Però no soc fill d'estranger. Sóc del país, jo. No saps qui és? És el fill del Pompeu Rius? El financer? Fill únic, Marc. Encantat de conèixer-te. Quin fill més gran? És que el Papa Noel jove sap una pila d'anys. Doncs no ho sembla. Em permets, Marc? Tu i jo hem de parlar. I sense testimoni. Ai, és un secret. És un secret. Però no una... Ai, no! Quines, que busquem? I jo l'hem... Allà dins hi ha la mina principal. I jo me l'estic treballant. De què m'estàs parlant? En Pompeu Rius, el financer, el milionari, en pare d'en Canut. És a la meva cambra. A la teva cambra. Intento lligar-me el ben lligat. I què hi feu a la teva cambra? Ai, mami, intento que li parlo per tenir-lo ben atrapat. Però filla, si podria ser el teu pare. El meu pare no tenia tants diners. Estic decidida a sacrificar-me per benestar familiar. De cap manera. Sóc jo qui us ha posat en aquesta situació i sóc jo qui s'ha de sacrificar. M'enllaçaré amb el Canut. És una home. Estarem ben pagades amb la teva amistat. Tot i més. Me'n vaig. Ja fa massa estona que estic en aquesta casa. Ai, espera't, home. La raqueta. Aquí tens la teva estimada raqueta, fill meu. Gràcies, papà. Papà! Què hi fas aquí? Això et pregunto jo, què hi fas aquí, Canut? Com has seguit? No, home, no. Ha estat una coincidència. Tinc una bona relació amb els membres d'aquesta família. Sí? És amic de la Mar i tots els amics de les meves filles són amics meus. Una altra filla, suposo. Em dic Emma. Pompeu Rius. Pare d'aquest trapella. Tens bon gust, maco. Papà, no et precipitis, Ens acabem de conèixer. Tu veus les coses distorsionades. Jo he vingut aquí Has vingut i ets aquí? I el que comptes que t'hem rebut amb els braços ben oberts? Això no ho puc negar, veus? Bé, fill meu, de tota manera, tu i jo hem de tenir una conversa d'home a home. Ai, pobre xicot, se'l mala vista. No sóc cap pare de mi pretina. A més, el noi ja és major d'edat i sap el que es fa.
Això no obstant, ha d'escoltar la veu de l'experiència. Els consells del pare sempre van bé. I els de la mare, oi que sí, fillos? Sí, mami! Ja ho sents, Canut? Sí, papi. Bé, no hi ha res com parlar les coses amb franquesa. Així que, nenes, aquí sabrem. No voldria molestar. Aquesta conversa pot esperar. Ni un segon més. Els problemes familiars, com més aviat parlats millor. La mami i jo anirem a donar instruccions domèstiques a la justa. Emma, que no havies d'anar a veure la Gisela? Ui, és veritat, ja ni us recordava. Doncs és al despatx. Vés-hi abans que et torni a volar del cap. Ai, que tonta. Però, i què havia de preguntar-li? Camp lliure. Quanta molèstia. Sóc innocent, papa, jo juro que sóc innocent. Excel·lent. No hi ha res com un bon vi. I en companyia. En bona companyia. En molt bona companyia. Sí. Sí que està amb la persona indicada. Això també penso jo. Quina calor. Sí? T'agrada la música heavy? Ui, m'entusiasma, Doncs vine amb mi. Tindrem petjada musical, pobre. Caram, ens han deixat sols. El jovent sempre va la seva. Que jo encara em sento jove. I vostè fa tant de goig com una primerenca. Fugi, fugi. No fujo, que m'apropo. I és que vostè m'atrau. Freni que algun dia podia arribar-se la seva sogra. Déu no ho vulgui. Que no li agrado pas com a sogra. Com a sogra, ni pensar-ho. Però vostè i la mà. Res de res. Un petit flirteig entre una noia jove i un home necessitat d'amor. Ai, l'amor. Quina? La nostra trobada ha estat cosa del destí. Estàvem predestinats, Tina. Quines jugades que té el destí. Una jugada amb premi. I quin premi!